Jo he, però hoy la primera, farem la primera entrevista en occità del canal. Avem amb nosaltres a Louis Peset, o Louis Peset, o com... Bueno, que és musicià en occità. Què ens podes, contar de tu? De què podria contar? Bé, jo soc un gos cantaire, dins Maites Gruts, d'un cantipàs que en occità, tu estem. I aquí, ara vivia a Toulouse, Tolosa de Llenguadoc, i he 29 anys, i aquí. En diversos grups, diversos grups, com vol dir, que... cosí va la causa, amb que... per jo, per lleu, no sabeu com... cosí funciona. La causa de... De... és a dir... No, la causa... No, cosí funciona... acaba d'estre en diversos grups. Per que, per jo, quan on penso en un musicià, donc, el musicià treballo en un projecte, en un grup o en si mateix, no? Va, a què depèn? I n'hi ha que en pas que un sol grup i per un d'altre maites. I jo, fin, jo la major part de, dels musicians que coneixi, fi, a Toulouse, en tots un, sei pas, 3, 4, 5, 6, 7 grups diferents. En fas depèn, perquè sovint a un sol grup, quan el grup és força, così, professional i que, fi, quan hi ha força dades, que hi ha plat de concert que poden virar, i aquí és segur que en pas el temps de fa maites grups. Mas aquí, per nosaltres, com és un de projecte que és un pas encara prou desenvolupat per virar dins tot França o el món, donc pel moment, fi, hi ha una maites, donc hi ha... Passim un temps a preparar de projectes que això que són nouvels o ara el projecte és que ara he de trobar de, fin de compausar, de ser retrobar a massa per compausar i crear de causes nouvels, fin. Pas un pau diferent d'haver-ho fas d'haver mai de projectes un, d'idees diferents, sai pas. Fins jo soy acostumat a això d'haver un fin de projectes. Aquí. Acaba, vale, diré que si és un home amb força energia. Sei pas, no, això se passa per tot el món aquí que és un musicià, perquè cal, és complicat de trobar de treball per ser musicià, perquè això és tu que te cal contactar de gens per anar a jugar, per anar a actuar en tu grups, donc és pas tu estén evident, donc de cos te cal multiplicar aquí la sorgos de dir cal haver lo fas d'haver maites grups que te permet de trobar també maite concerts, donc és un sei pas, és un treball que Ganyes prou per viure. I bé, aquí en França hi ha, l'intermitència. Sai pas si coneixes? Ah, bé, en fet, és el... Aquí, crec que hi ha pas que en França, que hi ha qualques altres països que han de causes similars, ma en Espanya existi pas. En fet, té cal fer 43 concerts, té cal ser pagats 43 cops per any. Okay.
Et à la fi de l'any, donc ça se plafa aquí, fent espasme donc, cada any, i cal fa co, i après, cada mes de l'any d'après, va ser pagat per l'Estat, en fait. I aquí. Donc, quan això és el mínimum, ben, vas tocar, sai pas, és lo SMIC, c'est 10, és a dir, és lo salari mínimum en França, que és, sai pas, a 1.300 net. Aquest és el salari baix, Mínim. Ouais. mínim. Exacte. Ouais. Escolta, me podes... hi ha una cambra lliure en un hostal? Me vol dir a França. Pues ahí pasó, cosí en España, cosí se pasó. El salario mínimo es... Crec que són 900 euros Okay. més. Jo que soy estudiant, treballo en una pizzeria, treballo uns 50 euros al mes, guanyo uns 350 euros al mes. Ok, ben ouais, t'es qu'à venir à France, ouais. Ja, Bon, après, des coses, il y a ta belle presse, c'est son pas los mateixes. Ça y passe le cost de la vie dans... Mais que c'est un pas mai fort en France, ça y passe. en França crec que és un poc més naut, més bo. La diferència de mon sou el tieu és un... acaba de cantar en occità. Per què en occità en un francès? Bu, has dit també que fas en d'altres llengües, també fas en francès o en català? No, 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 jo canti pas que no cita, vol dire que canti Ah, som. Ouais, és la des formula que és d'enquisa. pau. És la formula en occità que de cos és estrany, és a dir, canti pas que, que vol dir que és sunque, saps? És un paulo, ouais, vol dir un paulo la causa inversa, ma. Donc, oh, és sunque en occità. D'acord, mea culpa. Se nota que fa estudis occitans, se nota. Per què? Però que no ho he pas comprès, se nota, que se nota molt estudis. Ah, Era sai ironia. pas. Era Okay. ironia. A la vez, son que cantas en occità. ¿De per qué? Bo. Bo, aquí fa força temps que que fa un pura. I començat hi ha 10 anys, a pensi, a cantar en occità, i d'empei que he començat fa un pas cacó. Hi ha el son que tu estén en occità. I per què? Bé, sai pas, se's faig un pau a Itàlia. He començat per fer de música amb un amic i havent començat donc a metre en poesia de... Fent en cançó de poesia occitanos i d'un cop aquí era un pau per azar i d'un d'empei que he començat de fa cop i fa un pas que cop no sé pas i pei m'agrada, és veritat que l'ho faig la pronunciació la fila llengua que sai pas i l'impressió d'haver trobat un quicon a lleu saps? Alors que havia pensat ça de cantar en francès ou en espanyol ou en anglès, fin, toutes les langues. Et ma bon fi final, il n'y a pas que l'outita qui m'intéresse. Il y a son que l'outita qui m'intéresse. Per cantar, ça y passe. Més me conteres me conteros de fora de càmera, per dir-ho a tau, que també sabes parlar català.
in Et pause. ouais. En fait, donc, faire des études d'ITA à la faculté de l'Émiral à Toulouse. Et j'avais une option en catalan. Et puis après, je suis venu faire un Erasmus, 4 mois, à Lleida. Et donc, j'ai acquis que bon, mai après. Et j'avais fait une série ici il y a un an, 2 ans, un groupe amb des catalans. Et donc, me calgué qu'un pau savait parlar català. Mais bon. Era un pau complicat. Mas bon, savi parlar un pau, m'ha pensat que me podia un pau fer ma placa. Podia parlar tranquil·lament amb cadascú. Què t'ha semblat a l'Universitat de Lleida? Ah, era força bo, eh? Non, tous les professeurs et tout, ils sont force plat, puis l'ambiance. Bon, après, Lleida, ça y passe, moi, il passe parce que 4 mesos, mais je suis pas tranquille. Mais bon, non, l'université, il trouve ta co force bien, ouais. Force intéressant. À la début, c'était compliqué, parce que mes collègues ne parlaient pas, enfin, ne savaient pas mai en catalan, et donc, tout comprendre. Mais bon. Quand même, esforço proche l'uscita du català, donc c'est pas sur plan. Les matèries que fa Garos aquí, puguen un de català o d'occità? A Lleida? Ja. Luius, hi havia de curses d'aranès et de català, et en català, donc il y avait littérature occitana et catalana, t'as vu? Ça y va plus fa Literatura temps, eh? catalana ja per a causa. Més occità, són que hi ha literatura occitana, ui, que és literatura contemporània, literatura occitana dius, que és medievalo, en aranès, ara són que hi ha un sol curs, aranès u, ja és tot. Okay. Soy força enervat, però com Okay. que jo volia i fa aranès dius i aranès 3, occità referencial 3 e 4, los han levat, los han quitat. Ah, okay. Ouais, donc il y a pas gran causa ara. No, N'est pas forta cosa. són que 5 matèries. Més, Okay. buf. Bueno, havia curiositat de saber què fan los estudiants d'Erasmus occitans, vestits occitans aquí en Lleida, amb què pensava, veleu fan causes en català o amb què les causes que fasem nosaltres en occità són un occità força bàsic, nivell a dos, a la vegada és un nivell lleu, oficialment. Sabi pas en la pràctica és menys, més jo oficialment a l'UBU. Escuta. Tu què creus? De què creus? Hay un bon occità o...? Ah, ouais, completament. No, no té... Esplai, ah, ouais. Mercès. Escuta. No es comprenen, donc, va pla. Bueno, també soy un pau nerviós, però que no parli ja més l'occità, a la vegada, un pau, mal èxit. Bon, jo parli pa occità sovint, eh? Hi ha pas gran món que parla occità, s'hi passa, saps? Donc, Ah, més, si som que cantes en occità, pues sí, funciona la causa de per la pau d'Occità. és aital, no? És veritat que jo vegi força l'occità com un quicom per l'art, és a dir, per la composició, per l'imaginari, mas après, de segur que jo l'utilitzi pas cadeau de son, donc
Aquí te puedo hablar ahorita porque fa temps que soy de dins, mas bon, soy pas, es pas ma lengua mairal. Es pas una lengua que podi, que soy acostumat de parlar amb la gent, que m'arribo de ufa, mas es, m'arribo de ufa amb de gens que coneix, mas bon, es pas cadascun de la vida. Es pas aisits, sabi pas, coneixi pas tot el vocabulari occità, fin, parli pas. Bon, mon francès és aquí i mon occità és aquí. Fin. Wow. I a com pensi que és normal, perquè en una llengua normalment, fin, podes anar dins un país i poder parlar amb la gent aquí, se pot pas fa. En Catalunya, se pot fa. Perquè Catalunya, és quicon força aisit de... Bu, depèn de la zona, més és força aisit de parlar tu tema en català. Jo, per exemple, és força, força estrany de me veure parlar en castellà, en espanyol. Meus companys de treball, n'hi ha qualcú que penso, que m'ha dit, no, que m'ha dit, ja més, t'havia usat parlar en castellà, ja mai, ja més, jo, ayer, és força estrany. Mais ouais, même si le monde ne parle pas catalan, qu'ils comprennent, Yeah. peut-être parler à quelqu'un. Parce que, au final, tout le monde a fait l'école en catalan, non? Bon, c'est son excuse Ouais, c'est aquí, une astuce. mais yeah. Et avait bon, le castellà et le català són força parièrs, se parles doucement a la vez. Ouais. Jo, en mon treball, hi ha hagut poques ocasions on qualcú m'ha demandat que li parlés en espanyol, però que me comprenia pas. A la vez. Aquesta curiositat, on t'has après l'occità, si no és en la família? L'he pas après donc en, de la família, l'he après en escola bilingüe, és les calandretes, és una. Ja, I les tu? calandretos són pas immersivos? Sí. És un A conjunt la vez has estat en una escola privada? Tu t'es en un cità? de mi. Ouais, d'accord. Les mages issus d'intrat, de dins, à l'atse de à 8 ans et miette, 8. C'est-à-dire, donc à la fille, je parle. Je suis pas, et pas commencé directement. Elle est dans une école normale, et mes parents m'ont changé d'école. Et donc, il fait que une année et demie, 12 ans, maximum. Un outil immersif. Et D'accord. elle a appris force, force, viste. Puis, ça, la fille, à 10 ans, savait parler couramment l'outil. Et. Mais après, il n'y avait pas réellement de séries, c'est-à-dire qu'il n'y avait pas le culetzi, une kita, par exemple. Alors, il y a, mais il n'y a, ça y passe quelques-unes, pas tant. Et il y avait aussi que d'options, ça, des options d'outita, mais le niveau era force basse, parce que era un pas de gens qui savaient parler outita, donc, yo era le seul que ça parlava outita. Un professor era aquí e per persone que aprenne de causes basiques al col·legi. Donc, espero que quan eri pitzu i fa son que l'un una partida aquí de la Mairal, en fin, de pas si dit, de la grande secció, no sé, modus, o sai pas. Ou es pas parier en France o en Espanya, en Catalunya, sai pas. Sabeu pas què vols dir ara mateix amb l'un. Claro, jo he fet l'occità a l'escola, donc de 8 anys i mig a 10 anys,
Et après, il y a le Kouletsi. C'est l'escola, ça, c'est mon petit. Ah, l'escola Kouletsi. es... l'escola en español es... sería final de escola y comenzamiento de instituto. Son... Las edades son... Discos los... L'escola en Catalunya és dius que als 12 anys he après de 12 anys a Ja, 15, però... 16 és institut, he après batxillerat, que també són 2 anys, he après universitat. Okay. Bé, nosaltres avem tres causes, a dir, hi ha l'escola que és just cosa 10 anys, i a prop de 11 a 14, és el col·legi, i a prop hi ha el liceu. I és aquí fas 3 anys per passar, per preparar el batxillerat, aquí, el bac. I après, bon, après són els estudis de la fac i tot. A la I vez. donc, al col·legi i al liceu, hi ha d'opció, en occità, mais aquí són de causes per començar, per aprendre de res, per començar a l'occità. Donc, jo he pas pogut continuar, en fait, l'occità après après l'escola, Pitsou. Wow. Donc, j'ai donc à la fac de Toulouse. Il tourne après, donc, à qui l'Occita, qu'il tourne à trouver l'Occita. De què te fa aquest causí d'estudis occitans? Eh bien, le fait de tourner à trouver des littératures occitanes, parce qu'en fait, c'est quoi les histoires? L'història és que Púntame. meus parents havien comprat un hostal novell, saps? I de dins, en fet, l'hostal apartenia a de professors de l'universitat de Toulouse i havien un full de llibres i hi havia de llibres en occità, de llibres vells i de literatura, de poesia, tot això. I estic tombat dessus, sur un llibre de poesia del segle XX. I aquesta page és un moment on que faig de música. I donc, he pres aquell llibre i he començat de metre aquells poemes en cançó a mi amic i havent començat a fer de música un pau en occità d'aquell viatge. I poi, he continuat i tal, i he començat a escriure l'Occità. I poi és en aquest punt que he començat de tornar a prendre l'Occità i de cantar Pasqua en Occità. I donc, m'he dit, ah, bon, me cal... Ara me cal saber un pau mai l'Occità perquè bon, coneixo un Occità que era de Pitsou, saps? Donc, un vocabulari un pau limitat. I poi fa jo l'untens, donc, sabia pas si me mancava. I donc me suis dit, bah, aquí, per què pas de fer la fac d'Occità i tal, poder parlar millor l'Occità i conèixer un poc mai la literatura i tot això. I també de ser a Toulouse. A la vez, tu si es un filòleg de literatura, no? Sai pas, eh? No, tranquil·lo que... Jo soy de lengua. A mi parlar de morfologia, lexicologia, etimologia, per jo és... Jo, a veure, són de causes que m'interessen, la literatura també, eh? Mas no és pas quicon que sui de dins tu estem, en fait. Jo, sobretot la música, la composició, Donc, après, tout ce que és... Totes les causes, en dir, intel·lectuals i tot, bon, sui pas de dins.
tout est... Donc, ouais, il fait un master et puis il se passe par hier au final. Il m'intéressait de démarrer des lignes, une petite, des études, pour en avoir ma langue, mais au final, il passe à l'homme d'un accord. Il fait une mémoire ou une thèse, au final, il m'intéresse pas, il brique. Il y a une abolition qui fait d'art. Interessant, és interessant. Ara veig, una qüestió que m'ha vingut, m'és vingut ara al cap. Quin és ton artista preferit? Fi. Ma pensi che potesse Billie Eilish. Billy Ouais, c'è l'artista che ascolti mai, dunque. Oh, sei pas, c'è la Rosalia, t'avè? Ouais. À qui bon à penser que sont elles Solia de que si es per gai? perquè Rosalia. Tra, tra. Allò m'agrada força. Que he vist que en els tòpics, allò m'agrada força Britney Spears. It's Britney Spears. Allò m'agrada força Britney Spears. Tòpic. It's Britney, bitch. Mas, és Britney Spears. Mon grup preferit és Cascada. També passa el... Si no us coneixes, bo, sí. Beh, sì, un po', ma non è pas stato ascoltato, non so se è pas... Apresten... Apresten vi una cançó, se vales. Ouais, vas-y. Llibre en un cita preferit? Io l'ho si pastana, ma sbuono proprio. Io malgrado forse Chan Budu. Ara, en literatura occitana vam de parlar sus la grava sul camí. El llibre en general, ho saga, de llibres? En general, non sai pas. Bah, il y a pas longtemps, j'ai lu en fait un livre, un roman d'une amiga, et des calculs qu'elle a rencontrés, et écrivit des livres, et franchement, c'était superbe. Elle aussi, c'est une, qui est un roman qui parle en fait un peu de sa vie, et un peu de sa. Si si dice non ci sta de un cambio in faccia de cenere de così dice in catalano Adesso. de transidentità sos. Uno femme trans o un home trans? È un fenomeno trans. És a dir, que és nascut home més Ouais, transita. d'accord. Ouais. Et le livre, c'est terrible, il y a eu trop. Et là, il est cite, fin, il est commencé, et là, il est cite d'une dimension, mais il fait caco. D'autres plans. Mais bon, c'est que non, si, pas de ça mai, en fait. Donc, Ma cara, la veig me... la noti per me llegir. El llibre és arribat en català o... Non, és una pitch, m'ha sortit aquí pas que en francès, ma pensi que serà pas traduït, ma pensi, en anglès, un son, non sai pas. Bu, malastre.
M'has deixat, m'has deixat pensant en el que de, del llibre. Ah. I ara m'he quedat en blanc. Sabeu pas què demandar. A què me passa per me levar duro? No, me levat en... Me levat en... Me levari... Me levari a 9 hores. Sabeu pas per què. Què més coses te podria demandar? Però és per Mercuri retrograd. Va, ja n'he sabut una. Què acostumes a fer en ton leser? Más costumes. No, quan no has... Quan no treballes, què fas? Aficiós, de tota cova. De què fa jo? Jo fa tot en fi, fa tot de música, mas pas tot per uns grups, de cop és un que per jo, de fa de sintetitzadors i tot, mas sé que no, sé pas, ai mi pla, jo xogui força, al xoc vídeos, No. Minecraft, Fortnite. Minecraft, o fi, Minecraft fa temps, mas hi he jugat, ué, sai pas, Age of Empire, sai pas si vedes. Joc de Magic. Mon fraire Nero ho és, sabeu pas. Superfan. Ouais. Coneguets a fer, no, Aila? Oh, wow. Bé, bon, bé, Ouais, t'avais ce fan, et puis t'avais les cartes Magic, ça y va, c'est connaissance. Non. Magic. Une des cartes de choc, en fait, et c'est fait avec une application, il y a un choc, il choc, il choc, il y a mes amis, en réel, que. Moi, je veux dire. Donc, faut à coop, et ça y passe, il y a une place, donc, on a traîné mes amis, et c'est tout, hein. Non, il faut suivre tout des musiques, quoi. Ouais. C'est pas ça. C'est baiser. Vas-y, Se pas ce veu qu'il pas est clar. bas. Se veig pas clar. Ah, non, ne fonctionne pas. C'est pas No, ce qu'il est bas, le fusc. Bon, là, va qui nous s'entès. no. Jo, almenys, me n'hi faig una idea. És gaire complicat de fa funcionar aquest... M'he oblidat del mut. Les màquines aquí? Les màquines aquestes? Ouais. Ouais, j'aime pas un quicon des geeks. J'aime pas. Bon, enfin, après, c'est des physiques. Hein. Donc, sont d'ondes que cal pas travailler. Et ouais, j'aime pas compliqué. Cal des temps, c'est hein. Fa un an. Que he començat dessus, sus aquellos, et ouais, j'ai un peu complicat. Moi, je m'en prie, puis jo m'agrado, és terrible, hein? Mais qu'elle fa... En face, és un sintetisador, mas dins un sinté, hi ha força causes diferents, et aquí és de modular, c'est uno, donc te podes prendre, podes causer tu cada part diferent del cinté per fer el teu cinté. Ah, I aquí per bé. Eh? a la vegada se poden personalitzar. No, és això. És com un pot de Lego. Donc, podes fabricar un pot de caos o un cinté com vols. Jo sabia, sabria pas cosí fa res de cor. Jo per la tecnologia sou nefast. Tu saps mai sobre els llibres? Lo libres la lengua. Va, i una...
Una altra qüestió. Sèrie preferida? Beh, la mi forso perquè jo agazzi un po' tu stand de serio, ma già prep, io ho i mi pla l'anime, si esiste, beh, ouais, in catalano, Bu, anime. in Catalunya l'anime hi ha espanyols nascuts aquí que l'anime són que lo poden veure en català, però que totes havem crescut amb el Club Super 3 i allà són que el Super 3 era un programa de TV3 infantil. Les sèries que emetien justament eren animes. Doraemon, Shin-chan, Sakura la caçadora de cartes, Sailor Moon, Inuyasha, Bola de Drac. Bola de drac. Mira, Dragon Bola Ball. de Drac. Infatti, hi ha un amico che mi ha già contattato, un amico catalano, e che mi ha detto, no, ma infatti, in luz catalana, hai una cultura de chubes, fin de serios, diferente de los españoles, perché abbiamo passato su metteises programmas, infatti. E sono detto, oh, ok, infatti, qui abbiamo... Ma dice che dunque Bautres abbia tutte le serie qui giapponesi e gli altri abbiano la cosa mai degli Stati Uniti, d'America, no? Come Tom e Jerry, un cosa e tal, non sai pas, di scena animata e tal. E dunque risulta di avere realmente che lo trencaduro da chi che giaccio in Catalogna, avete la vostra... La vostra referència de disseny animat i tal. Acá es, pero que las series estadounidenses las emitieron en las televisiones estatales. El anime era en la televisión autonómica. Si tú vas a Andalucía o Madrid, también en los televisius Canal Sur, Telemadrid, a la vez también emitían l'anime. I també promo que era més un mercat, havia un pressupost més baix. I a la veig quins animes t'agraden? Bé, ara sóc a Gatsa One Piece. One Piece. Ma già Luke è forse animato è Hunter X Hunter. Hunter X Hunter. De causa i tal, sei pas aprèp de que hi ha aimat. Ma aprèp la sèrios, bum, de que hi ha aimat. Community, coneixes? No, no, és una sèrio, és pas d'un animat. Community, se Ah, suma. community. És un... Community, ouais. És un qui con America. Esforço finché mo. Aquí és un fin de caos, però aquí hi ha pas d'idees. Te cal veure One Piece en català. Ah, existís? Oh, és... Oh, wow. Los catalans havent protestat força contra TV3, però que pendent crec que 10 anys, una dècada, volíem pas emetre d'anime o almenys emetre nous capítols d'anime. Són que Detectiu Conan, la gent demandava de tornar a veure One Piece en català, un altre viatge. Finalos sembla que TV3 l'ha tornat a emetre. El doblatge en català de One Piece era el primer de se fa, just après del japonès. Se metió un episodi de One Abans l'inglès? Piece en... S'és traduït en català abans l'inglès?
S'emetia un Pau. episodi de One Piece en japonès i Pau Caprés en català. Més... Wow. Té cal veure One Wow. Piece en català. Ui, també Bueno, és... els catalans són quand même coneguts per ser des traductors increïbles. He l'impressió que tot és traduït en català, no? Havem força causes traduïdes, més... n'hi podríem haver força més. Si sigués Oh. administrat, més. També, Oh. One Piece també s'ha revelat en valencià, que de fet en Telegram hi ha un canal de One Piece en valencià, més amb força menys capítols. Okay. Hi ha força, també hi ha força anime en valencià, és una causa. Un gujat que coneixi de la Catalunya Nord me digué un viatge. Oh, m'agradaria veure més causes en valencià. I jo, aquí, Telegram, tu tens aquests canals. Okay. Havíem parlat de sèries, ara, naturalment, filmes. De film, de cagats en film. Va, però jo he agafat pas tant de film, un de cos vau al cinema, més après, jo soy agafat els temps les causes que són en França, que són clàssics, és a dir, de tots són agafat Harry Potter i agafat Lord of the Rings. El Naital. Senyor dels Anells, que també és en català. Ok. Bé, aquí. L'idea és d'agachar tot a cop cada any. És Ah. un clàssic, si vols. Un coquillo. Lupa o què? Has agachat Harry Potter en català? No, mai sabia pas que existia això. No. Un se pot trobar, aquí. Si jo... Après te passi un lligam a un portal de filmes de sèries en català. Espia-lo. Ok, Força. d'acord, completament. És... I poi de canviar de llengua que permet de veure la causa un poc com a novel·la. Força. Jo m'agradaria veure més filmes en occità, arribats a l'occità, més un que n'hi ha. Gairebé no n'hi ha. I pas, Si pas, jo vaig passar mai agachat a cos, si pas, si De cos fan, no sé pas, veleu un episodi de South Park o de causa i tal, mas... OCTL, per exemple, ja fa de causa, Ah. fa algun doblatge. Jo, per exemple, he agachat a Heidi, Terminator 2, Paddington, Cornelia Bernat. Ok. Alero? Cierro. Però, bo, Cornelia Bernat és una sèrie de France Télévisions. És revirado també a l'occità. I també és Fogueta revirado al català. Cornil Iverni. Que Ok. era un gujat força pec. És un... Bé, un cor que era superdotat. I podia parlar, era superintel·ligent. Més, si és occità i no coneixes el tele, a què és delicte? Okay. I ara veig, si és Harry Potter, com que a m'agrada força Harry Potter, quina és la teva casa? Hostal, majú, quin és el nom en occità? Jo diria que en un cita hi pas no, hi pas existís, o què? Què és que en cita Veu n'és? que hi ha tradició. Mas jo t'ho puc dir en francès, mas pensi que és força diferent. En anglès és Slytherin. Aquí ho és Slytherin. La Slytherin. set. Aquí en Catalunya és Slytherin. Slytherin. Gryffindor, Hufflepuff,
Ravenclaw i Slytherin. Ah, és per que en anglès fas. Los noms aquestes noms s'arriben un pas. Los altres, los noms dels personatges, tus temps. Per exemple, en el primer llibre, quan li ballen a Harry la llista de llibres que ha de comprar, havia de comprar bèsties fantàstiques, on les trobar. L'unum en anglès, en Regas Camander, si no. Bo, en català reveraron l'unum. Ah, no, Newt Scamander. Uf, Enric. L'unum més revirat en català siguet Enric Salamàndric. Per exemple. Okay. Més bo. Donc, la meva casa és Ravenclaw. És la millor. Donc, bo. Creus que hem parlat força? No t'entretendré pas més, si vols. Si vols, ho podem deixar aquí. Aquí has esforç de material, has un euro, no? Ja, un euro. Estic pla content amb Ok. això. S'agirà de l'emetre l'heu, tant l'heu com Posco, Ok. però que força el treball ara, més bo. Força gràcies, per força més és Molt bé. per l'entrevista.